Sí. Vinga, Jaume. Doncs apa. Bueno, bon dia un altre cop. Estem ara amb el Marçal del col·lectiu Xarculant. Ara ens explicarà què és Xarculant, perquè estem aquí tots desitjosos de saber què és. I ens presenta el seu joc, es diu Tros. Marçal, el canal és teu. Gràcies. Bueno, el col·lectiu Xarculant és un col·lectiu que vetlla per transformar el sistema agroalimentari a través de la producció, la distribució i el comerç, al final de manera més justa, ètica, sostenible, tot plegat. I llavors una de les maneres que teníem, que se'ns va ocórrer per divulgar, és amb un joc de taula, també, no? Perquè és una cosa que no havíem explorat, sí que tenim editorial de llibres, de coneixement, d'identificació, de receptes, de diverses coses, però això és una nova manera que ha sortit. Llavors, Tros, que és l'aventura pagesa, és un joc de gestió de finques on cooperativament haurem de decidir quines accions emprenem, com utilitzem els nostres recursos per superar adversitats, que poden ser de caire medioambiental, d'incendis, sequeres, míldius i coses que coneixem, com burocràtics o socials també, no? Llavors es poden destapar entre nosaltres que hi hagi mala gestió emocional i per tant no podem compartir les cartes, o que no tingui prou transport per portar el meu producte cap al teu tros i poder intercanviar cartes, i així de manera molt diversa. Llavors sí que planteja uns objectius, uns valors, que són els que defensem des del col·lectiu, que és el que ens determina la puntuació de la partida, perquè al final és un joc que volíem que la gent hi jugués amb una sensació de passar-se'l bastant alta, no? És a dir, una cosa és passar el joc, l'altra és com ho fas, no? Que és una mica la narrativa al final del joc de dir, bueno, això que hem fet, aquest punt per què no l'hem obtingut? Doncs perquè les millores que hem posat no eren òptimes, o perquè això que has fet ho has fet, però ho has fet de, jo què sé, una tanca cinegètica o una tanca de plàstic. Bueno, era més barata, t'ha anat millor en aquell moment, però no és un criteri òptim de com creiem que s'haurien d'anar fent les coses. O sigui, que és un joc que et fa pensar, o sigui, una és jugar per jugar, que està molt bé, l'altre és un joc que et dona un punt més de anem a reflexionar sobre el que hem fet. Sí. No? O sigui, Sí. és un gir que normalment amb els jocs que juguem habitualment nosaltres no és una cosa que no trobes habitualment. No hi ha una moralitat, no? La moraleja típica, no? De la reflexió. Sí que tampoc volíem ser com molt dogmàtics i moralistes, és a dir, no hi ha una qüestió de ho heu fet malament, perquè no ho heu fet així, sinó que simplement, ei, enteneu què és el que ha passat. Que hagués estat millor, sí. Exacte. I aquí que cadascú faci la seva reflexió, o, jo què sé, no? Ens trobem amb gent que vol jugar-hi per instituts, per exemple, no? I dir, o col·lectius on dius, va, quins ítems volem treballar? Doncs amb quines cartes juguem cada partida, perquè és un joc que cada partida és diferent, d'esdeveniments, diguéssim, d'adversitats, n'hi ha 28, si les juguéssim totes potser ens hi estaríem 3 hores, però per tant podem decidir, va, per una partida de 20 minuts o mitja hora, en col·loquem 6 o 8, i llavors pots fer-ho o a l'atzar, de manera que cada partida és un món, o dir, va, amb quines temàtiques ens interessa treballar perquè la gent pugui entendre amb quines solucions, no? I per tant, és un joc de cartes? És un joc de cartes exclusivament. Les cartes configuren el taulell, les millores, la mà, els intercanvis, tot. Hi ha unes fitxes també per comptar, no? Per ajudar-te a comptar. Doncs se't crema el bosc i són 4 torns fins que allò es regenera. Doncs tens unes fitxes que t'ajuden a comptar. Sí, però és tot paper i... El joc qui l'ha fet? El joc l'hem fet jo, l'Arnau Comas, que és un company, i el Daniel Rodríguez, que és il·lustrador, que ha fet tant la caixa com tot el disseny gràfic, les il·lustracions i tot plegat. Sí. I la inspiració? La inspiració dels jocs de taula, és a dir, la inspiració de les mecàniques... Així que jugueu vosaltres? Sí, a nosaltres ens agrada jugar. Nosaltres en el seu moment, quan vam parlar amb Xarculant, que no hi estàvem tan ficats com ara, diguéssim, a dir, ei, tenim aquesta idea, volíem fer un joc molt més de plantes i eines, una cosa molt més senzilla, i des de Xarculant se'ns va dir, ei, i si anem... És a dir, volíem fer un joc que no fos un joc només per la gent que li agraden, o sigui, que ja està convençuda, no? Que no fos un joc per convençuts, sinó que fos un joc perquè gent que també li agrada jugar pugui arribar al col·lectiu i a tot el que fem. I està molt bé perquè té tota la pinta de que pots aprendre tota la complexitat de la gestió que té
alguna cosa que d'alguna manera en algunes persones els hi pot semblar com això està tirant, no? Però viuen en aquella inconsciència Sí, real. bueno, nosaltres també per això vam voler que no fos una cosa només naturalista, sinó que bueno, hi ha una burocràcia que has d'anar fent, hi ha unes traves amb l'administració i són totes aquelles parts que quan veiem les revoltes pageses, no? S'han d'entendre. Comencem a veure què passa i no entenem d'on ve, perquè s'emprenya. no? I diem, però és que només són cartes de sobrepoblació de conills, no? Això es fa sol, això es fa sol, Clar, no? té a veure amb la manca de relleu generacional, amb que no tinguis terres per treballar, amb que hi ha taps administratius, no? Llavors, No? Tota la part burocràtica. clar, t'enfronta tot això. Entenc que és joc cooperatiu, Sí. entesos, d'acord, i s'han d'evitar aquells esdeveniments i fer... Exacte. És joc cooperatiu i, de fet, una cosa que a nosaltres ens va fer gràcia i creiem que va a favor dels valors del col·lectiu també, és que hi ha dos dels valors, dos dels objectius que et donen punts, que jo sempre els cito perquè són els que m'agraden. Bueno, em fan com una gràcia personal. Un que és la franquesa, que és, heu complert totes les regles del joc? O sigui, no heu tirat mai enrere allò, perquè no va així això, no? En la realitat que plantegem. I l'altre, que és l'empatia i el respecte. És a dir, és un joc col·laboratiu, però com tots els jocs cooperatius pot ser que alguna veu s'imposi, no? És a dir, que les mecàniques has incorporat els valors. Correcte. Els objectius es basen en els valors. Llavors, n'hi ha de sostenibilitat, que és això, com hem fet les coses. Utilitzar-ho, no? Clar, n'hi ha de territori viu, que és que no haguem sacrificat moltes terres perquè hi hem posat un monocultiu, per exemple, que ens donava moltes més millores, però a canvi de què? Però també hi ha valors com aquest de dir, ei, que era un joc cooperatiu, però tu has estat parlant tota l'estona, o no ens hem entès, ens hem barallat, col·lectivament decidim que no ens donem aquest punt, que també és xulo, no? On podem trobar aquest joc? Ara mateix estarà, ja hi és, a la web, a xarculant.cat, a la botiga. De moment, De moment web, i ara comença a obrir-se botigues i I la esperem que pregunta cada cop és, més hi hagi gent el que joc, o sigui, es pot comprar i el jugar qui vulgui jugar-lo, o podem anar xarculant i dir, escolta, podeu venir i es donar una mica de sentit en el joc? També. O sigui, poder anar a un institut, anar a un Sí. esplai i explicar el joc i una mica fer aquesta reflexió que ens estàs fent aquí amb nosaltres, de dir, jugareu a aquest joc, però ojo, no és un joc, és un joc, diguéssim, amb uns valors a darrere i una forma de que veieu com realment és la terra i el gestionar la terra. Sí, o sigui, nosaltres ho fem amb totes les activitats, que anem a centres, anem a escoles, anem a instituts, anem a entitats, on sigui, i ja fem diverses formacions, des de tallers de cuina a passejades etnobotàniques per aprendre a reconèixer les plantes que hi ha a prop i saber què ens podem menjar i què no, i dins de les pròpies mecàniques hi entra això, com a divulgació, dir, ei, us portem aquest joc per treballar això i això i això, i a més doncs, potser portem un pesto d'ortiga i unes fulles de borraina i a més ja li dones una altra... per tant, ja heu fet la incursió al món educatiu. Sí. M'està sortint la vena docent i m'estic posant nerviós. Per tant, ja heu fet la incursió al món educatiu. L'estem fent. O sigui, el joc aquest té 2 setmanes. Val. Es va estrenar a la jornada gastronòmica de les plantes oblidades, que fem a Igualada un cop l'any, que és la macrofesta de Xarculant, on hi ha doncs, de tot, xerrades, activitats... Sou de la Noia, així. Va néixer a la Noia, el projecte, i ara està a tot Catalunya. D'acord. Però sí, de fet tenim un projecte educatiu amb maletes escolars, no? que estem treballant també per això. I anem a les escoles i fem... Estan bolinitzant ara mateix. Sí. Mira, La tenim contractada, eh? Sí. És la vella xarculant. És la biodiversitat que té amb el tros. És lògic. Tu compres el joc i et vem una... Per tant, una mica, és a dir, en web, però tots desitgem que això comenci a tenir uns canals de distribució perquè arribi a tothom, no? Perquè veig que de moment també depèn una mica de la vostra dinàmica de fotre la cunya i dir aquí som i tal, no? Per tant, estaria bo doncs, que trobéssim que això arribés a més gent, no? Sí, o sigui, és el primer festival de joc on anem, vull dir, vam presentar-ho això fa 2 setmanes, tot just. Ja li he dit. Ah, molt bé, doncs ja ja te'n tiren la m'han canya, convidat. no? Setmana que ve, Doncs recollim jo canya, et vaig recollim canya. aprofito i et vaig a tirar una altra canya. Vinga. El 26 d'abril Sí. hi haurà una jornada de Jocs i Educació a Catalunya, d'acord? I es faran pitches d'aquests d'un quart d'hora d'explicar experiències i exemples d'implementació. I em sembla que contactarem amb tu, perquè això és molt interessant. Molt guai. Molt, de debò. Molt bé, molt bé. Gràcies. Enhorabona pel projecte, molt interessant. Fantàstic. I, escolta, esperem sentir molt més de vosaltres, del col·lectiu Xarculant, i que hi hagi tant de bo més jocs com el vostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, Fins la propera. gràcies. Vinga, maco. Que guai.